I avui estem passejant pel barri de Harlem i de Harlem anirem al Bronx. Estem per la part de Manhattan superior, que encara no havia estat per ací, i és prou curiosa, la veritat. I estem ara creuant un dels ponts que connecta Harlem amb el Bronx per dalt del riu Harlem, que és este d'ací. S'ha limpiat la càmera, que no està bé brut. Vale, us explico la situació. Estem ara mateix davant de l'estadi dels New York Yankees de Nova York, en el Yankee Stadium, que està just així davant, i anem a veure d'ací una horeta o això un partit de béisbol. La situació és la següent: no tinc ni idea de béisbol, és a dir, però ni idea absoluta, que no sé ni com se guanya, ni com se perd, ni res. Avui juguen els New York Yankees contra els New York Mets, és com el derbi local d'ací de Nova York, i anem a veure aquest partit. He estat llegint un poc les regles del béisbol per internet. I crec que vaig apoyar els Yankees, ja que és el seu estadi i ja que tot el món, o la majoria, apoyarà els Yankees. Però a veure si m'enteré d'algo. No m'han deixat gravar massa dins de lo que és l'estadi, la part de baix, i com veieu ja m'he comprat una gorra, ja estem caracteritzats totalment dels Yankees i anem a viure el partit a tope, animar com si anara la vida en ello.